A mi quan em parlen de metodologia doncs tinc un problema perquè doncs, tal i com em penso no és tal com soc. Vull dir, jo em penso que soc d'una manera però després resulta que funciona d'una altra, però m'explico, no?, diferent de com funciona normalment. Quan em van proposar aquests 10 minuts de com aprenc és un problema perquè realment no en tinc ni la més remota idea. Llavors el que vaig pensar en compartir amb vosaltres és la meva reflexió fins a arribar a una conclusió, que és la que donaré al final. El primer que vaig pensar va ser en agafar tota la documentació que jo utilitzo. Llavors dic, bueno, jo estic, segueixo uns 80 blogs, 40 són professionals, 45 no ho són, estic subscrit amb ells, vaig rebent informació periòdicament cada vegada que s'actualitzen. Estic a les xarxes socials des de fa 7 o 8 anys, no 9 anys. No, tinc un perfil a LinkedIn, aquí també tinc foros, aquí hi ha converses. Facebook, tinc un bon timeline també, en el sentit que segueixo gent que també em criben i em curen molta informació. Estic a alguna xarxa professional, com pot ser NovaGop, o també Twitter cada vegada menys. Twitter el faig servir com la ràdio. Jo entro a Twitter, veig el que hi ha en aquell moment i ja està. Al començament sí que mirava el d'abans i el d'ara, però ara no. Simplement vaig veure si em retuitegen a mi, bàsicament. I després també segueixo amb molta atenció que és Tumblr, que és on jo agafo les fotografies, i també segueixo art allà, no?, que em va molt bé per relacionar-lo amb temes de feina meva, m'inspira. Tumblr la veig quasi diàriament, o sigui, jo miro televisió i estic amb l'iPad mirant Tumblr i agafant fotografies normalment. Després, una altra cosa també que vaig pensar, que també em documenta, són en revistes i professionals. Llavors estic subscrit a revistes com la Harvard Deusto, compro llibres, no?, que tenen que veure també, no?, amb la meva feina, i també premsa. Premsa, no? No sé, potser segueixo doncs, 5, no?, 5 diaris digitals i algun, no?, que d'una manera constant. Quan dic segueixo ja veureu que ho relativitzaré després. També tinc el que són assaigs d'interès meu, no?, el que a mi m'agrada llegir, vull dir que el vinculo més tard amb la meva feina, però potser no. Llavors jo llegeixo sobre temes d'antropologia, sobre temes de filosofia o politologia, o sobre temes de neurociències, que és la meva formació. Bàsicament, això faig una búsqueda erràtica i el que va sortint en funció del títol, doncs, m'ho compro. Jo penso que amb això no soc molt diferent a molta gent que estem aquí, igual que xerrades. No? Vaig a xerrades, doncs, el CCCB, el CIBOP, no? Aquí també em documenta, TED, no? Llegeixo novel·la i també vaig al cine i al teatre. Tot aquest, jo pensava un moment, dic, bueno, si jo aprenc, deu ser d'això. Però realment, quan hi penso així a consciència, veig que això realment no aprenc jo d'això. No? Si això que és una mena com d'atmosfera que tinc contínuament a sobre meu i que va deixant com una mena de pluja fina, no?, que em va caient però que no m'empapa. O sigui, jo no me'n recordo, per exemple, els blogs que segueixo, potser de veritat em llegeixo 10. Els altres simplement vaig mirant titulars. Em passa el mateix amb la premsa. Jo la premsa tampoc, no? Vaig mirant alguns columnistes, però bàsicament llegeixo titulars. No? I els llibres també els busco d'una manera erràtica. Dic, jo aprenc així, jo realment m'actualitzo així. Com ho faig? No? Llavors vaig pensar que realment hi ha un element important per mi, que és l'element de l'entorn. Jo soc dels que pensa que qualsevol cosa que passi en la societat té una traducció dintre les organitzacions. Vull dir, jo crec que és així. Vull dir, el que passa en el carrer, no, i tal com es comporta la gent, doncs això té un reflex dintre l'organització. Si jo contemplo el carrer, i quan dic contemplo, dic contemplar, no mirar, no? La diferència entre contemplar i mirar per mi seria que mirar és buscar, és apropar l'ull a les coses, en canvi contemplar és deixar que les coses s'apropin a l'ull. No? Llavors veig coses determinades que realment em criden l'atenció i amb les quals a partir d'aquí em fan pensar i m'ajuden a enfocar, doncs, les dinàmiques o les coses que em trobo a les organitzacions. Llavors aquí em trobo, doncs, coses com dinàmica social, els fets quotidians, els comportaments de les persones, no?, que, els quals veig, no?, i m'impacten. I és aquest impacte el que fa que jo vagi cap a dalt, no?, i jo busqui coses. Llavors, aquell article que jo vaig dir algun dia m'ho llegiré, me'n recordo, vaig i el llegeixo. O els llibres, no?, la búsqueda que faig moltes vegades en funció d'això, en funció de coses que em trobo, no al carrer, i faig una búsqueda més dirigida. Però és realment l'entorn, no?, el que m'actualitza cap a la documentació. No és la documentació la que m'actualitza a mi cap a l'entorn. Jo crec que és així, Encara hi estic pensant perquè tinc un lío, perquè realment... Dius, bueno, i amb això ja tot? Dic, no, perquè aquí jo tampoc no acabo d'aprendre. Jo aquí m'informo, amb aquest tema molta informació. Jo, parlant amb companys i companyes meves,
hi ha un element important, aprenc evidentment coses, que són els meus projectes. Jo tinc una sèrie de projectes i en un primer moment vaig arribar a pensar que jo aprenia dels meus projectes. No és cert, jo no aprenc dels meus projectes. Jo quan tinc molts projectes l'únic que faig és treballar. Treballo, no penso en el que treballo, sinó que vaig fent les meves coses, els meus informes, els meus esquemes, potser milloro amb algun tema tecnològic, potser edito, però jo no aprenc. Jo aprenc realment de les converses que s'elaboren, que hi ha al voltant dels meus projectes. Si el projecte em permet parlar sobre ell i elevar-me sobre el projecte, és quan jo veig coses noves del projecte, és quan jo puc escriure, pensar en un discurs i fer un rep, i és quan jo realment aprenc coses. A l'estiu no aprenc jo, a més no sé ni què escriure, i si treballo, i treballo constantment allò que estàs en el Tajo, doncs tampoc tinc idees, és quan parlo al voltant d'això, vull dir, sobre el projecte, quan realment jo aprenc, realment, bo. Llavors, aquestes, amb qui parlo? Jo parlo, doncs, amb els clients, si tinc la sort que al client li agrada i a més està entusiasmat i l'il·lusiona allò que estem fent, doncs aquí aprenc coses, i també tinc una xarxa de col·legues, a col·legues i amics, amb els quals també compartim projectes, ens veiem, etcètera, i parlem del que ens agrada, que és la feina, en aquest cantó. I això també em porta un altre cop, aquí aprenc molt, jo diria que és del que més aprenc d'aquestes converses, i a més també em porta també cap a dalt a buscar informació, és a dir, a partir del que parlo, a partir de que se'm desperten nuclis d'interès, llavors selecciono entre aquella documentació que em va plovent, aquella que m'agrada més o la que m'agrada menys. I per últim, jo diria que, per acabar, el que remata el tema, i que penso que per mi, almenys per mi, és fonamental, és un espai. Jo tinc un llenç, un llenç en blanc sobre el qual puc pintar, i és quan pinto, quan realment jo ordeno el meu pensament. No sé qui va dir que diu el pensament es transforma en coneixement, diu, perquè el pensament es transformi en coneixement es necessiten dos cervells, encara que siguin el de la mateixa persona. És a dir, fins que tu no parles el que saps, tu no ho saps, el que saps. Llavors, aquí a mi em va molt bé el meu blog. Llavors, jo tinc un blog. Llavors, aquestes converses són el que l'alimenten. O sigui, jo no sé què escriure en el blog si no tinc converses. O sigui, allò que és una tortura, dic, fa un mes que no escric res, no? És la conversa la que realment alimenta el meu blog, en el qual em permet aprendre de mi mateix, bàsicament, i després també em permet enllaçar tota la part de dalt i també vehiculitzar-la i relacionar-la. És aquest el meu sistema, crec, vull dir que no ho sé, perquè potser que d'aquí a uns mesos ja he canviat d'idea, però així és més que lineal, jo diria que és un tema molt orgànic i interrelacionat. Molt bé, gràcies, Manel.